som l'equip 2 i vam explicar-vos el regnat de Ferran VII. Després de 6 anys de guerra, el país i la hisenda van quedar devastats i els successius governs fernandins no poden controlar la situació. En 1820, un pronunciament va donar inici a l'anomenat trileni, on es va restablir la Constitució. Després de la derrota dels exèrcits napoleònics i l'expulsió de José Bonaparte, Napoleó li va retornar el tron a Espanya amb el Tractat de Valensay. Entre 1824 i 1820 es va restaurar l'absolutisme, derogant la Constitució de Cadis i perseguint els liberals. La Constitució, quan a l'organització política la PEPA va incorporar la separació de poders i va retirar el control absolut a la monarquia. La sobirania, poder ple i suprem de l'Estat, ara passa a la nació. El poder del rei es va veure limitat. Per això, els seus actes havien de ser confirmats pels secretaris de despatx. Encara que se sent dir sovint a Espanya la successió al tron no reig a la llei sàlica. La llei sàlica va ser originalment el codi legal dels francs sàlios, d'ací el seu nom, compilat i publicat en el llatí al segle V, sota del regnat de Clodoveo. Independència de les colònies americanes. L'esdeveniment més important al regnat de Ferran VII és la pèrdua de les colònies a Amèrica. Pocs anys després, diverses expedicions dels llibertadors derroten als exèrcits realistes. I proclamen la independència a territoris com Venezuela, Xile o més autònoms com Mèxic. La derrota realista en Ayacucho, al Perú, marca el fi a la presència espanyola a l'Amèrica continental.